Tenim al sostre un teixó, al sostre hi ha un teixó. Tenim al sostre un teixó, és un teixó. Ludibut, desperta't! Tu primer, jo et segueixo. Dos col·legues al rescat. Hola, noia, jo em dic Tutson i aquest és el nostre túnel. Bona nit, senyoreta Ludibut. Amanda. No, Ludibut. El meu pare! L'ha segrestat un psicòpata. Ningú em pot aturar. Aquí tenim una damisela amb problemes. L'ajudarem! Prepareu-vos per una aventura extraordinària. Vés de pressa! Això no pinta gens bé. T'he trobat a faltar! Ens espera un llarg viatge. Per salvar el món. Què carai? Veus això? Ostres! Però què carai és això? T'estimo, fantasmeta. Oh, el meu esquelet preciós. Oh, no? No, vosaltres ho convertiu tot en un caos! Defineix caos. Això és mala sort o és una cosa normal per vosaltres? És una mica pitjor del que és normal. Però quines vistes, Dos col·legues al rescat. Disfruta les millors cines i diverteixa't amb els teus col·legues amb una estrena 2x1.